Jo no soc infidel. Ah, jo tampoc. Però tu no... Gent follant a sota d'una manta. Que asco. Uf. Porteu un got d'aigua. Com pots tenir una relació amb 3 persones alhora? Dins del meu cap no pots entrar. Amb un ex pots tornar si... Sí. No, estic bé. Bueno, sí, porteu una mica. Som el Joel i la Núria. Som la Judit i l'Eric. Som l'Helena i la Mia. I hem vingut a 5. A fer un factor ring. S'ha de clicar ràpid. Per poder respondre la pregunta. I així tirar un facto. Sobre què? Doncs sobre el que ens diguin. I si no estic d'acord amb el que has dit? Llavors em tocaria veure d'aquest líquid fastigós. Uf. Xixin. Torna amb un ex. He clicat sense pensar gaire. És un error, 100%, i més si el tornes tu amb el teu ex. No, evidentment no estic d'acord. I parlo per experiència. Un error com una casa pagès. Amb una pedra no pots entrebancar-t'hi 2 cops. No estic d'acord. Amb un ex pots tornar si... Sí. Som gent inexperta, que no tenim... Sí, Però bueno, no té sentit. O sigui, si l'has deixat un cop, no té sentit que hi tornis. estic d'acord, jo tampoc ho faria. Les coses no canviaran. Funciona. No funciona. No t'ha funcionat mai. Quan t'ha funcionat? Bueno, l'any passat. Per exemple, t'ha ficat els cuernos, no tornes amb l'ex. Vale. Però si ho deixes per un altre motiu... Quin altre motiu? Et fa deixar una parella? Collons, serà que no n'hi ha? Si ho deixes i després tornes és perquè igual hi va haver un moment de la vostra relació que no teníeu suficients forces ni ganes per lluitar per l'amor. Llavors vol dir que després no tens per què tornar a lluitar per l'amor. Igual hi ha un moment que et planteges coses de no lluitar, Que dius per però... experiència. No, ho dic per observació pura de la vida aquesta en què vivim. Zero, I si ho deixes, tornar-hi. ho deixes. Si ho deixes, ho deixes. Lluites quan estàs dintre. Tu, va... Jo no estic d'acord. M'he arriscat massa. Era evident que no estaria d'acord, tia. Bueno, encara. Spicy. El teu. Per la sisena. La sexta és inevitable. Totalment d'acord. Anem en molt bon camí. Jo no sé ni què vol dir per la sisena. I el triplet, m'atreviria a dir inclusive. També. El millor equip de la història, el Barça. De la història no ens passem, però en Jo crec que un sí. moment espectacular guanyarem el triplet. No, el triplet poder no, però Champions tinc bastant de fe. A tope. Sí, a tope. Estic d'acord, Barça... Visca el Barça. Visca el Barça, visca Catalunya, tan de puta mare ara. Sí, molt bé. Que primer de tot el Barça és el millor equip del món, que ara mateix estem en remuntada total gràcies al sexy entrenador que tenim. Sexy, de metes? M'encanta. T'agrada? Sí, és un daddy. I... Sí que és un sugar daddy, això, aquests que és us un- agraden, eh? És un pare maco. Així panxeta. Sí, mono. Sí. Operacions estètiques. Un error és no estimar-te. O sigui, has d'aprendre primer a treballar l'autoestima abans que fer-te una operació estètica, perquè sí. Sí, completament a favor. Trobo que un retoc, una cosa així, que no sé què, no t'agrada un llavi, doncs mira, però operacions en si heavies, com posar-te Teta, molta teta, posar-te molt cul, no sé què, algo que et canvi el complet, ho trobo una barbaritat. Jo crec que has d'estar molt segur de... O sigui... I molt insegur. I has d'estar molt segur del que faràs, estic d'acord. Pots desenvolupar una mica més el que és el tetami? Salta la gamba, salta. És un tio que, pobret, ha patit molt, li han fet les mil i unes, ha estat fatal i al final s'ha hagut d'alliberar perquè no li quedava més. Me la pela completament el Montoya, un inútil. He de dir que no havia vist el Montoya en la meva vida i just ahir per sopar ma germana ens va ensenyar amb els meus pares com els millors moments del Montoya i em va semblar que és un tio que es podria fer un reality de la seva vida constantment i t'ho juro que me'l miraria. És un teatrero, és que no sé com dir-ho, És un personatge. Un rei del màrqueting, també t'he de dir. Mira, amb això estic molt d'acord. Totalment d'acord. Molt crac. Perquè sí, perquè jo no veig la Isla de les Tentaciones i ha fet que veigués la Conegut Isla de les mundialment, Tentaciones. promos a punta pala. Sí. Quin facto és saltar la gamba? Una merda. Mig dit. Sí. Necessitaré aigua, jo No també. partis, igual, al que la final. liarem aquí al ring. Ja està. Isla de les Tentaciones. Completament innecessari. Telebasura, completament. No la mirem. Telebasura para bobos. M'és completament igual la Isla de les Tentaciones. Estic d'acord. Serveix per distreure la gent i fer que cada vegada siguem més tontos, tots plegats.
correcte. El millor programa reality potser de la història, podríem dir. Buah, no. Jo ho veig escandalós. I que es normalitzi, que estigui tan normalitzat veure la Isla de les Tentaciones, gent follant a sota d'una manta com si res i que... Home, no ho faran fora la manta, saps? No, només faltaria, però quasi, saps? Trobo que està massa normalitzat, no estic d'acord. No arribaré a Barcelona avui, eh? Infidelitat. És no estimar la teva parella. Tens raó. Abans de ser infidel deixes a la persona i ja està. Tot i que hi ha gent que és infidel de mena, jo crec. Sí, que jo crec sí. que és ADN, ja. Sí que hi ha el perfil Arriba una un mica. moment que no és el cas. No, o sí. Jo no sóc infidel. Ah, jo tampoc. Però tu no... I jo mai. Pau! Joder! Més gent de la que ens pensem és infidel i és heavy. És veritat, tens raó aquí. Al final la festa Fa molt mal. passa factura. Fa molt mal. Red flags. A vegades se'n fa un gramassa. Sí, és una mica egoista a vegades la persona que diu red flag això. Treballa tu també, no? Vinga. Jo ho trobo algo molt tòxic. Quina red flag? Posar red flags a la gent, rotllo... vale. Aquesta red flag no sé què, a mi no m'agrada. Doncs no t'agrada a tu, però potser a un altre sí que li agrada, saps? És generalitzar moltíssim, Per les això. red flags. Em fa molta ràbia els TikToks de... Una red flag és quan el teu nòvio veu una persona i la saluda dient hola en comptes de bon dia, saps? Vull dir, els TikToks aquests de gent així que és com escriuen normes universals. De l'altra penya, no sé, em fa molta mandra. Crec que és una cosa com molt de nenes petites. També hi ha els de green flags. Una green Però flag aquests són més del- és que de la colla de les abraçades. escolta els Beatles abans d'anar a dormir cada dia. Però això són els hippies. Em suda la polla, sí. És veritat. Sí, són els hippies. Crec que viuen una vida totalment paral·lela a nosaltres. Parlo de famosos supergrans, Sí, tenen moltes facilitats també, que és molt fàcil també que se'ls hi pugi la fama al cap. Són uns creguts de merda, la majoria. Hòstia, no ho sé, no els conec. Però tenen aquest aire de soc famós, doncs truco i m'has de servir això i he de passar per davant de tothom. Molta gent té aquest aura. I a mi em fan molta mandra els famosos catalans. Em refereixo a la gent que es fa famosa de cop i volta per TikTok i de cop i volta són superfamosos, els conviden a tots els eventos, comencen a fer-se amb la colla de famosos aquests catalans i per mi em fan molta mandra aquesta penya. Al contrari que la Isla de les Tentaciones, necessaris. Bueno, jo crec que a vegades em fa el gramassa, que hi ha famosos que se'ls hi puja molt al cap i ara el concepte de famós amb 4 tonteries n'hi ha que digui- masses. N'hi ha masses. Ah, no N'hi ha estàs dient el masses. mateix que abans, eh? Però tenen un puto xollo que flipes. Jo no t'ho pago, A mi m'encantaria. És el que deia, deixes de tenir una vida normal a tenir una vida que què t'oferirà. Bueno, no sé. Això és impressionant, tio. Jo flipo. Opines que van de creguts? Sí, la majoria. No, no estic d'acord. Però no m'ha rebatut res per no estar d'acord. Ha dit no estic d'acord i ja està. Però em deixes explicar-me. No pots englobar tots els famosos són creguts. Hi ha famosos i famosos, segur que n'hi ha com totes les persones de macos i de creguts. No els pots englobar Però és tots. que així no opinaries mai de res. Què n'opines sobre els catalans? Doncs hi ha catalans subnormals i hi ha catalans que són la millor gent del món. No es pot generalitzar, Bueno, jo què però sé. a vegades s'ha de generalitzar una mica i ficar tot una mica a la mateixa bossa per poder opinar. O per destruir arguments. I fer malbé la, Vale, va, i fer malbé veu. la societat. Va, veu. Com va, veu? Si li he argumentat. Va, Joel. Estic bé de moment, Joel, som amics des de la infància, va. Chupito, ahir vaig anar al convent excel·lent de famosos de l'Enderroc i masses i massa alcohol. Però eren famosos catalans, que aquests són diferents. Perquè Pesaos. són més modestos. Bueno, Bueno, salut, Amistat després d'una ruptura. Molt a favor. a favoríssim. Jo crec que es pot i és el més guai que s'ha d'intentar. Si no s'ha acabat molt malament, no es ve d'una relació... Bueno, també depèn de la relació que vinguis, Però si no es ve d'una relació molt tòxica i tal, si ho has deixat bé, jolina, ha sigut molt guai. I jo penso que amistat no hi haurà mai. Sempre hi haurà alguna cosa. Ho comparo amb amics, saps? Si deixes de ser amic durant un temps... Ara no té sentit aquesta cosa. No, però sí. Inviable. Totalment d'acord. Si tu estàs un moment de contacte zero durant molt temps, pots aconseguir, igual no ser superamics, però tindrà un... Però un temps, o sigui, un període una mica De llarg. llarg. Perquè immediat, aquí, No, no, aquí es immediat. confonen les coses, complica, xusca i cap a dormir. Ah, no m'importo. Ho veus? No m'importo. I, bueno, no m'importo. Però podríeu tornar a ser amics. Coneguts. Sí. Jo crec que coneguts, però amics com a tal crec que no. Perquè tampoc heu sorgit d'un grup d'amics, és que hi ha tantes... Això és un altre tema ja, No la partis, no la partis. Samba. Gelosia.
és difícil que, sobretot al principi d'una relació, jo crec que és difícil que no n'hi hagi, perquè estàs construint una cosa que, evidentment, no tens la seguretat de quan ja portes 9 anys amb la teva parella, però si amb un temps que ja portes amb la teva parella hi ha gelosia, aquí vol dir que hi ha alguna cosa a la relació que no acaba de quadrar. Jo crec que els gelos venen per falta d'autoestima de les persones. I és que no sóc gelós. Ja ningú t'ha preguntat per tu. Ja, és veritat. Penso que si et donen motius, és normal que una persona acabi sent gelosa. Però si confies en la teva parella, no hauries de ser gelós. És que m'enganxes, estic tan en blanc. Ara torno a repetir. Pal, absolut. Molt pal. O sigui, és normal tenir gelos fins a un punt, tothom en té, però... Carinyo treballat als... I jo crec que no canvien, sinó que evolucionen i aprenen. Wow! Aquesta jo crec que l'ha Estava en apuntat. llibreta. Jo crec que et pots treballar la teva manera de ser i canviar les coses que li poden fer més mal a d'altres persones, però al final tampoc has de deixar de perdre la teva essència. Sí, jo també penso el mateix, que a vegades vas esperant d'una persona i tal, i pot millorar amb el que vulguis, però segueix sent... L'essència és la mateixa i a vegades has de tirar la tovallola perquè no... No ets la mateixa persona als 16 anys que als 22 havent conegut i... És que, bueno, canvies. O sigui, jo diria que sí. Madures. Jo diria que sí que canvies. O sigui, pots arribar a canviar. Per tant, em veus tu, no? La boca dolceta ja. Amor a distància. Funciona. Ho veig inviable perquè cadascú té una realitat molt paral·lela i al final penso que si no et pots veure amb una persona no té sentit tenir relació amb aquesta persona, a no ser que sàpigues que hi ha un dia de tornada. Pista sale mal. Tu marxes a un altre país, coneixes gent nova, et sents lluny de casa i de cop i volta et ve un catalanet i et cuida i no sé què, i pues... És caso. Es converteix casa teva, és veritat, és molt fàcil que fiquis els cuernos. Si tu els ficaries. No, o sigui, no. Jo si estic molt enyorada de casa, igual algun dia una abraçadeta íntima. Pray for Martí Govern. Martí, que jo t'estimo, que no marxaré mai d'aquí. Suport. Que no marxo. Però si vol catalanet li treu la faixa, Va, tira. Després puc fer ratafia. És que no m'agrada gens, però almenys és dolç. Oh, que asco. Uf. Porteu un got d'aigua. No, estic bé. Bueno, sí, porteu una mica d'aigua. Fatal. Jo ho veig complicadíssim. Amb una relació és impossible, és inviable. Això són unes ganes de menjar-te el món i fer el guarro que ni te les acabes. No funciona, punto. És per gent amb... com es diu això? Ninfòmens. Hòstia, tia. Són cuernos consentits. No, home, 100%. no, home, no. 100%. No, entenc que una relació de poliamor hi ha molta comunicació i si es du terme, Bueno, amb jo que em costés entendre... Hi ha comunicació fins que s'acaba la comunicació, eh? O sigui, fins que s'acaba la relació i s'acaba tot. O sigui, això té un punt i un final, no hi ha cap mena de dubte. Serà una excusa, literalment, per anar provant de tots els pans i de totes Però les també cases. pots provar de tots els pans si estàs solter, no? Però per això, però gent que, vull parella, però m'agrada que em mengi la figa un home, una dona, i si en són 3 alhora millor, i tinc ara a la 1:30 quedo amb un, i a les 3 quedo amb un altre. Però em refereixo que això ho pots fer Pues solter. explica'ls menys. Que ja està, tu, o sigui, no tinguis parella. No, perquè sempre hi ha preferències. O sigui, és impossible que t'agradin 2 persones o més per igual. Sempre hi ha una persona que t'agrada més, que t'atrau més, i al final entres amb... O sigui, la persona que queda com més avall sempre s'està comparant amb l'altra. Sí, jo crec que, tio... És com les amistats de 3. En plan, si només són 3 amigues, sempre hi ha 2 que tenen una mica més de preferència, sigui pel que sigui. Ja. Bueno, que ja vamos, que sí, poliamor... No, Vaya puto pal. però que cadascú faci el que vulgui. Sí. Mentre no em toqui a mi. És que aquestes ganes de menjar-ho tot, com tu dius, pues, si estan solters és molt més fàcil, perquè no has de donar Clar. explicacions a ningú. Llavors, d'alguna manera, si realment és això, perquè no he viscut mai el poliamor ni he cregut mai en el poliamor, pues, si és el que tu Però dius, perquè no té hi ha sentit. llibres que et mengen al cap. O sigui, tu creus que els escriptors tenen culpa No. de que hi hagi gent que creu en el poliamor? No. Que... Tenen una malaltia, la gent que creu en el poliamor. És el que estàs dient? Sí. No, que és broma, és broma. No, però crec que al final és una cosa que tu estàs en una etapa una mica mig perdut a la vida i et diuen poliamor, llegeixes un llibre, ho veus tot tan idíl·lic, però al final tindre una relació... Si és difícil tindre una persona, com pots tenir una relació amb 3 persones alhora? Dins del meu cap no
no pots entrar. O sigui, no sé com compaginar Bueno, més és que d'una estem- parella. Bueno, és que estem dient el mateix, Sí, sí, estem d'acord. No. Estem d'acord també. Ui, què em diràs? Què em diràs? Festa major, Ah, bueno, això compta Sant com a... Salvador de Guardiola. Això compta com a festa popular? Home, sí. Pues festa major. L'Aixada és molt maca, també. Vaig a defensar el lloc on visc ara, les festes de Santa Tecla de Tarragona. Si no hi he anat mai. No hi he anat en sa vida. Però, però ara aquí, la Patum. però ara aquí ens ficam un fregal, perquè no som d'allà. Me la pela. És la pela? Visca la Patum, que mori la llum. Hòstia. Que és broma, que és broma. No, què rius? Carnaval Sallent. Carnaval Sallent. La Patum és la millor festa de la història. Popular i Jo crec que és la millor cultural. Jo crec que és la millor festa de Catalunya, sens dubte alguna. No hi ha una altra que li faci ombra. Pel Carnaval Sallent. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!